Programa de mezclas de color. Amb el programa Mezclas Color el que podem fer és, com diu el seu nom, fer mescles entre dos colors. El primer que hem de triar és quin espai va ser el de representació dels nostres colors, si els anem a ficar en coordenades RGB o en valors triestímul. En el cas de que vulguem ficar-los en coordenades RGB, el que caldrà marcar és aquest espai de representació, i si ens fixem així, automàticament el que ens apareix és que el que hem de completar són la coordenada R, G i B de cadascun dels colors. Si volem fer-ho en l'espai triestímul, el que caldrà marcar és aquesta opció i automàticament, així baix, en la barra, ens apareix que el que hem d'introduir són les coordenades X, Y, Z majúscula. Anem a fer un exemple amb els valors triestímul. Posem dos colors que vulguem mesclar en valors triestímul. Anem a mesclar en aquest cas un blanc de 40 candeles en qualsevol altre color que em vaig a inventar. I una vegada ja he introduït els dos colors que vull mesclar, el que li faig és pegar al botó de generar. El programa em va calcular la mescla i així de fet m'apareix el color que seria la mescla, i a banda d'això m'ensenya diverses coses més. En aquest gràfic el que puc veure és l'aparença del color que jo he introduït. Este seria el color 1, que és el blanc, un gris en aquest cas. Este seria el color 2 que he introduït, i este seria el color de la mescla, l'aparença del color de la mescla. Què veiem així baix? Així baix el que veiem és el diagrama cromàtic en els colors dibuixats. Per a què és útil aquest diagrama cromàtic? Doncs per a saber si el color a nivell cromàtic és reproduïble o no, ja que si ens fixem, el color 1 sí que el pot reproduir el monitor a nivell cromàtic, però el color 2 no, ja que s'ineix del triangle dels colors que pot reproduir el monitor. No obstant, el color 3 sí que el pot reproduir el monitor. Aleshores, què és el que ens ensenya en el color 2? Ens ensenya el color més semblant al que jo li hagués demanat, però que pot reproduir. Aquestes dues gràfiques les podem veure ampliades. En aquest cas, el diagrama cromàtic, jo li punxant simplement damunt, jo puc veure la gràfica més gran, i en els casos en els que tinc dubtes perquè el color es queda molt propet del triangle de reproducció, en el límit, ampliant puc veure si realment i si el color el pot reproduir o no el pot reproduir el monitor. En l'espai de representació triestímul també puc veure aquestes coses, puc ampliar-ho també, i així el que caldria veure és que els tres vectors que representen els colors encauen dins del paral·lelepíped que defineix els colors que es poden reproduir al monitor. Aleshores el que cal fer és punxar damunt de la gràfica, igual que en el cas anterior. El que cal és punxar en la part blanca de la gràfica i el que podem veure és la gràfica ampliada per veure si realment, tant en color com en luminositat, el color que hem introduït es pot reproduir. Si no es veu bé, tenim l'alternativa de poder pulsar aquest botó que em permet poder girar la imatge a voluntat per veure diferents punts de vista i poder discernir si realment els vectors cauen dins o no del paral·lelepíped. Per exemple, mirant en aquesta perspectiva des de dalt, el que es veu clarament és que el vector 2, per molt poc, però no entra dins del paral·lelepíped dels colors que es poden reproduir, per tant, és un color que l'ordinador no va poder reproduir. Quan hem acabat de fer les mesures, si volem fer una nova mescla de colors, tenim dues alternatives. La primera és sobreescriure sobre els valors que tenim, per exemple, així, i tornar-li a pegar al botó generar, i automàticament tinc la nova mescla de colors que vull fer i canviar tot i no hi ha cap de problema, no es guarda res del cas anterior, però si el que volem no sobreescriure tenim l'opció de pegar-li al botó de borrar, i això el que fa és resetejar el programa per a que pugui tornar a començar des de l'inici.